Bon dia, somiatuites! Aquesta escapada l'he dividit en dos vídeos. El primer dedicat al llac de les Bulloses i de Matemali i la segona a Font-romeu i Dorres, perquè si no el vídeo hagués estat massa llarg. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins ara! Grabando, ¿eh? Ai, hem perdut la paca. Ai, que no passem. Bon dia, pelotilles. Estem a Montlluís i ens anem amb Pacastoris al llac de la Bullosa, algun lloc així. Ja us ensenyarem. Fins ara! Adeu! Sembla que no ens deixem pujar en l'autocaravana al llac de les Bulloses perquè hi ha molta gent, però no paren de pujar cotxes. Ara han anat el Xavier i la Mònica a queixar-se, ja ho veurem. Si ens toca pujar en bus o què fem? Estem a 2.137 metres d'alçada, amb el primer llac
sembla la Rambla, però és maquíssim. I aquí venen els lintorros. Aquest riuet que veieu comunica els dos llacs. Aquest que dèiem ara és el llac Sec, però de sec no en té res. Quan aneu a la muntanya, no feu mai cas als muntanyers, sobretot si sou domingueiros, com nosaltres. Si us diuen que fa una miqueta de pujada, ja podeu agafar el Ventolin. Però és preciós. Pau s'ha quedat enrere. Un altre llac. Al final farem tota la ruta dels 9 llacs. No m'ho pensava. Ninja Style. Ara tu també, Guiu.
dia, somiatruites. Estem a l'àrea de Matemale. Vam arribar ahir a la tarda, vam arribar esgotats de la visita als llacs de la Bullosa, que ja us explicarem, i ara ens anem al llac. Us ensenyo una miqueta l'àrea i després us ensenyarem aquesta zona. És una àrea que té molta ombra, també té zones de sol, i avui fa un dia espectacular. Amb tot això jo vaig amb màniga llarga perquè som molt fredolica. Aquí tenim els amics de Pacastoris, i en Guiu. I estem molt bé, tenim llum i costa 13,75, però has de tenir una targeta d'àrees franceses. Si no l'has de comprar, i la primera vegada la targeta costa 5 euros. I després serveixen moltes àrees de França. Nosaltres ja la teníem de l'any passat i l'hem aprofitat. Fins ara! Aquest és el pàrquing per vehicles, que es veu que abans sí que podies entrar amb autocaravana, però ara almenys al juliol i agost està prohibit. És un pàrquing de pagament també? Sí, només a l'estiu, a juliol i agost. Però l'entorn és espectacular. Hi ha una naveta gratuïta, un bus, que realment no sé on te porta. Igual porta al poble de Matemale o més a saber. Ara veureu, que ve cap aquí. Veieu? Aquí tenen muntat tot un centre d'aventures amb cosetes pels nens. Aquí tenim un parc de tirolines, més avall hi ha tobogans. Aquí ja tenim un tòtem amb un os. Bueno, per gastar-se els calés, bàsicament, sobretot si porteu criatures. Això d'aquí és un circuit per fer el cabra en bicicleta, amb pujades, baixades, etc. Obren a la 1. Jo, la veritat, els horaris francesos no els entendré mai. Allà baix es veuen tirolines, de l'altre parc. Bueno, per passar el dia. Això és una de les zones de bany. Com veieu, està super preparat. Amb pedalos. El llac de Matemale és un llac artificial. De fet, allà al fons podeu veure la presa aquí al final. De totes maneres, està netíssim i jo no m'he banyat, però l'aigua està bona. Passa que sóc fredolica. I està ple de lloguer de barquetes, barques de vela, més grans, més petites, pedalos, caiacs. Tot el que es pugui fer a l'aigua ho pots fer aquí. Estic gravant. Circuit de motos elèctriques, o quads. Una caseta al bosc. El bosc està ple de branques caigudes i els nanos i els no tan nanos aprofiten per fer casetes.
a la Glòria. Amb ombra, el Mati Solet per esmorzar, i ara anem a fer el dinar i cap a les 6 marxarem un altre destí. Se'n anem Ens a en anem. Matemale. Ens en anem. A on anem? A Dorres. Ah, ole! Que xutarem. Bueno, ja us ho explicarem. Adeu.